Avui preparem un bon arròs amb llobregan o llamàntol, és el mateix. Al final del vídeo us deixem una llista amb tots els ingredients que ens fan falta. Una bona part de la recepta la podem tenir preparada amb antelació. Us l'expliquem pas a pas. Comencem pel brou. Necessitem peix de roca, una ceba, una mica de julivert, unes pastanagues i uns grans d'all, tomàquets, una mica d'api, un tros de porro, uns grans de pebre, oli d'oliva verge i una mica de marisc, poden ser galeres. Nosaltres hem posat 4 gambes. Comencem tallant els alls per la meitat i la ceba, l'api, la pastanaga i el porro a trossos. Separem el cap de les gambes i les pelem. Els caps i les pells els posarem en el brou i les cues a l'arròs. Agafem una olla, posem oli, l'escalfem i afegim els alls tallats per la meitat. Quan comencin a daurar-se, afegim la ceba, el porro, la pastanaga i l'api. Remenem i ho deixem un parell de minuts. Afegim la pell i el cap de les gambes i el peix. Quan comenci a enganxar-se al fons de la cassola, afegirem el tomàquet tallat a trossos. Li donem un parell de toms i ja podem afegir-hi l'aigua. En el nostre cas, hi hem posat una mica d'aigua de mar i la resta d'aigua mineral. Si no teniu aigua de mar no passa res, la poseu tota mineral. Opcionalment posem una mica de tomàquet concentrat. Si no en teniu no passa res. Afegim el julivert i posem el pebre en gra i esperem que arrenqui el bull. Desescumem i el deixem coure uns 30 minuts. Passat aquest temps parem el foc. El deixem reposar uns 10 o 15 minuts i el podem colar. Ja tenim el brou fet. Ara anem per preparar la ceba negra. Pelem i piquem la ceba. Agafem una paella amb oli, l'escalfem i posem la ceba amb una mica de sal i l'anem sofregint a foc suau. Anem remenant i sofregint a foc suau fins que quedi fosca. Trigarà més o menys una hora. Mentre podem preparar la picada. Necessitem safrà, oli d'oliva verge, una llesca de pa, julivert i un gra d'all. Primer de tot, fregim la llesca de pa fins que ens quedi ben rossa. En el vas de la batedora posem el pa fregit, l'all, el safrà, el julivert i l'oli. Triturem bé i ja tenim la picada llesta. I ara ja anem per l'arròs. Tots aquests passos previs els podem tenir preparats amb antelació. Necessitem el llobregan, una sépia, l'arròs, la ceba negra, la picada, el brou, un pebrot verd i un gra d'all. Netegem la sépia i la tallem a trossos petits. La melsa també la guardem. El pebrot el tallem a tires petites. Piquem l'all i el reservem. Tallem el llobregan a trossos i el fregim a la paella on farem l'arròs. Tot just un parell o 3 de minuts, lo just perquè l'oli agafi una mica el gust. El retirem de la paella i el reservem. En el mateix oli sofregim el pebrot i la sépia i quan ja està pràcticament sofregit, afegim l'all picat. Ho acabem de sofregir i ja podem afegir la ceba negra i la picada. També hi afegirem la melsa. Li donem un parell de toms i ja hi podem afegir l'arròs. El deixem coure un parell de minuts i en cas de que ens interessi en aquest punt podem parar i continuar més tard. Afegim el brou calent. La proporció és de 3 parts de brou per una part d'arròs. Si voleu l'arròs molt caldós, n'hi afegiu una mica més. El deixem coure a foc viu durant uns 5 minuts i mentre engeguem el forn a 225 graus. I posem al damunt el llobregan i afegim la sal, les gambes que teníem reservades i acabem la cocció al forn. I ja el tenim. Mireu quin goig que fa. Us deixem la llista d'ingredients i aprofitem per demanar-vos que us subscriviu al nostre canal. La subscripció és gratuïta i també ens podeu deixar un m'agrada o un comentari. Tot això ajuda a fer més visible el nostre canal. Moltes gràcies.